veus? Llavors no cal que tornis a la pàgina inicial cada vegada. Tens l'itinerari desglossat a la part superior. És perfecte, perfecte. És fantàstic, Pol. De veritat, és que no trobava una manera de resoldre-ho. Bueno, és que a vegades és més fàcil preguntar a algú de fora. Algú que no estigui tan capficat amb el tema, saps? Clar. Però és que tenia una feinada que és que... Ni t'ho imagines, Ei, t'agraeixo molt que t'hagis quedat tota la nit a ajudar-me, No, sí, m'ho he passat bé, no? Ha estat divertit. Saps què? Me n'alegro molt que hagis entrat a treballar pel Jan. Sí, jo també. Que ja m'ha explicat que igual t'esperaves aquesta nit tu i jo... Com no, Laura? Et juro que jo no... Que no passa res, Pol. L'únic que... Ja, que tens nòvio. Sí. Però no és per això, Com? No, que dic que no és per això. Ah, no? I per què, si es pot saber? És que no ho sé, Pol, no ho sé. Però que sóc massa baixet o... Sí. Però no és per això, Però què passa, que em trobes lleig o què? Sí. Però no és per això. Pues no ho entenc, com no sigui la roba o... Què va? Llavors t'agrada la meva roba? No. Però no és per això, Pol. Potser si... Què? No, res, que t'anava a dir que potser si tinguessis una feina de veritat, doncs igual... Ja, saps? però no és per això, no? No. Nois, podríeu baixar una mica el volum? És que demà tinc examen de la UOC i clar, m'estic intentant concentrar. Per què no te'n vas a la biblioteca a estudiar? Ja ho tinc! Clar, tens un caràcter massa fort, Pol. Sí. És que... Allò? Perdoneu-me. Què? Ha anat bé? Sí, no? Sí. Bueno, jo m'he trebat. Estàveu monos. Sí? Oh. Sí, molt monos, sí, m'ha fet gràcia i tot. I que al final aquests dos... Sí. Perquè ara, en sèrio, tu sí que sí. Que anava a dir que el guió com el porteu? Com el portes tu? Per demà, ha dit. Bé. És que... Vaig a la vida una mica, però bé. Pues, saps que les biblioteques de Barna estan obertes a la nit, vull dir. Ah, sí? Clar, si No ho vols sabia. podem anar després, doncs, acabem en res. Si vols anem omplits a estudiar la... Perdoneu, ho estàs proposant a les dues o amb ella? A ella, no? Bon intent, Artur. Bon intent. Ei, ets més loser que el personatge, Ai, no, Doni pal.